Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Un Sant Jordi malastruc, princeses que empunyen espases i dracs al·lèrgics a les roses. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació i potser, així, tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em ve veure una princesa, d'altres un cavaller que li diuen Sant Jordi. De tant en tant em ve veure un cavall de color blanc i quan és molt fosc ve un drac que quan esternuda treu foc pels queixals. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. La història de Sant Jordi. Aquesta història va passar fa molt de temps, pels volts del mes d'abril, en un castell on hi regnava un rei viudo. La seva única filla, la princesa, estava a punt de complir la majoria d'edat i anava a classes per aprendre a ser una bona reina quan el seu pare faltés. Però un bon dia, la tranquil·litat d'aquell indret es va trencar. Un drac havia arribat a les seves terres, cremant els camps i menjant-se els ramats. La gent del poble, atemorida, cada dia li donaven 4 conills ben molsuts, però aviat se'ls hi van acabar. Buscant alguna solució més eficaç, van començar a regalar-li cada dia 3 perdius, però al cap d'unes setmanes també se'ls hi van acabar. Més endavant, ho van fer amb pollastres, després amb ovelles, amb porcs, amb vaques i fins i tot amb els cavalls. Un cop exhaurits tots els animals, només quedaven els propis habitants. El rei, just i generós, va decidir que cada dia entregarien una persona a la fera, a canvi que aquesta no provoqués més morts. Per triar el candidat que hauria de ser lliurat al drac, farien un sorteig. Cada dia a les 8 del matí al mig de la plaça. El silenci va ser esfereïdor quan el pregoner reial va llegir en veu alta el nom de la primera víctima, la princesa. Ningú no s'ho podia creure, sobretot el rei, que es volia sacrificar perquè no morís la seva filla. Però el resultat era el resultat, i a contracor va acceptar que la jove princesa marxés cap a la cova on vivia aquella fera. Uns metres abans d'endinsar-se al forat, ja se sentia la pudor dels animals morts. «Senyor drac, ja se'n pot menjar si vol!», va cridar la princesa. Apartant els ossos que hi havia al terra, la princesa va arribar al final de la cova, on entremig de la foscor va veure uns ulls enormes que la miraven. De sobte, un passadís de torxes es va encendre i el drac va quedar il·luminat. Portava un davantal blanc i preparava un guisat amb bolets mentre encenia la llar de foc, traient flamarades per la boca. La princesa, espantada, va sortir corrents de la cova. «No fugis, que ets el meu dinar!», cridava el drac perseguint-la. Quan ja semblava que ho tenia tot perdut, la jove princesa alçà la mirada del terra i va somriure. Un cavaller molt valent s'acostava. El cavaller que va aparèixer del no-res, muntat en un cavall blanc, va anar directe a embestir la fera i li va clavar una llança al mig del cor.
amb tanta força que va matar el drac. Era Sant Jordi. El drac va caure al terra vençut i va començar a sagnar. La llegenda diu que de la sang d'aquell drac en van sortir roses tan vermelles que mai no se n'havien vist abans. Sant Jordi en tallà una i la donà a la princesa. El rei li va oferir la mà de la seva filla, però Sant Jordi s'hi va negar. Va dir que no la mereixia i desaparegué per allà on havia vingut, amb el seu cavall, i encara ara és una llegenda. Fi. I vet aquí un gall, i vet aquí un tigre, que ja s'ha fos aquest llibre. I vet aquí un tigre, i vet aquí un gall,